Buen día, patitas putas. Es dissabte. Se viene un pedazo de semanote. Que qué cosas me he oído. Y yo si no moro, no es broma que no sé com ho he fet. La gala del despegue. Dissabte, i jo soc de Barcelona perquè ahir a la nit me vaig recordar que havia de gravar una publi del metro. I clar, al meu poble no hi ha metro. Queda entregar dilluns sense falta. Ara que estava amb Marc Andreu, li he demanat que m'ajudi a gravar-la. A veure, tampoc me'l portarà com molta estona, però sí que necessito algú que m'aguanti el mòbil. I vaig amb un outfit super cookie. Vaig comprar aquesta sudadera del Zara, que és una col·laboració amb Champion, i és fantàstica. Bueno, no em veieu. Yeah. I ara me poso cera al cabell. Bueno, és que han passat moltes coses entre tu i jo, petita pussa que està veient aquest petit vídeo. També se'ns ha trencat el pany de la porta i dilluns ens han de venir a arreglar. I de moment, bueno, s'aguanta amb un celo. Mireu, és que porto molta cera al cabell, realment. Estic fatal. Però m'encanta que se'm vegi electrocutat. Mira. Vale, m'he fet una motxilla. Jo de cop i volta soc Sofia Jamela i m'he fet una motxilla plena de roba perquè, clar, com que és un vídeo que parla de la meva vida al metro i tal, doncs vull que hi hagi diferents plànols. Per tant, he decidit que portaré roba diferent per fer-ho més dinàmic. Si és que jo, la millor creadora de contenido. Jo puc tirar de meroteca, és a dir, puc anar a la meva galeria i trobar vídeos al metro, però també vull afegir coses que no tinc i que em fan gràcia. Aquestes setmanes són les que m'agraden a mi i són les que vull gravar, no les que sóc una monòtona girl que tota l'estona faig exactament el mateix que el dia anterior. ¡Qué susto, tía! ¿Qué haces aquí? ¡Qué susto, mare de Déu! Havíem de baixar al pueblo amb l'Isaac i havíem quedat a les 7 del matí i jo pensava que estava sola i m'acaba de quedar el susto de mi vida. Que va, porto un bon rato escoltant. Tiene todo de loca, perra con la boca. Su puta madre, tía, casi me desmayo. Me has asustado un montón, Es que de golpe sí escucho la cadena del baño del piso y digo, qué raro. Tío, odio ser una chica de interiores. El meu cabell és tan d'interior. Jo a la que surto pel carrer ja se me bufa. Fa una llum preciosa, com molt otoñal, de mañanita de otoño. Ai, és que us vull ensenyar el meu outfit de perfecta, però crec que vaig molt divertida. Tot i que se'm nota que la recessió econòmica està hitting super hard. Fa 2 dies vaig anar al Zara, vaig estar agafant coses. Vaig de cop i volta veure el piló de roba que havia agafat i vaig pensar, buah, és que estic tan recessionada econòmicament. Per qui no sàpiga què vol dir recessió econòmica, us deixo definició en pantalla perquè ho entengueu, però bàsicament diuen que hi ha diferents signes que es manifesten a través de la roba i el comportament de la gent, i una d'elles és que la gent vesteix de colors avorrits per no cridar l'atenció, saps? I sóc jo literal, ja no sóc divertida vestint, ara sóc fea. A segon de batxillerat jo podia anar amb uns pantalons de campana de zebra a classe un dimarts random pel matí. Mireu a qui m'he trobat casualment. Estàs preparat? No. Per ser explotada? Semblem una companyia de teatre que va vestida igual. Ah, és veritat, és veritat. Vamos uniformadas! Per Alberto Canel SL. Clar. Quina puta vergonya. Però no passa res, aquí ningú coneix a ningú. Hello, Barcelona. A mi m'encanta anar-me gravant pel carrer per Barcelona perquè sento que sóc una guiri. Hello, we are having so much fun here. I love Mediterranean vibes. Jo vull esmorzar, jo només vull que em convidis a esmorzar, per això vinc. My Mediterranean vibe. Hem vingut a un bar local. Una cosa, això és el millor que ha existit a la humanitat, que és un petit croissant relleno. M'he convertit en el que més detesto, que és una petita pija. I direu, per què? Doncs perquè jo cada dia provo una cafeteria d'especialitat del meu barri. Com sabeu, jo visc a Gràcia. Això vol dir que les cafeteries d'especialitat abunden. Per tant, no és culpa teva, és culpa del teu barri. És culpa del meu context. Me dedico a provar cafeteries d'especialitat. Què passa? Que ara m'he acostumat tant al cafè d'especialitat que odio el cafè de la resta de la humanitat. Ja no bec cafè a casa perquè em fa fàstic, però és que de veritat és com que li faig un glob i li noto gust a claveguera, tio, és escarós. I és una merda perquè m'he aburgesat en el sentit dels cafès. Què significa si d'especialitat? De que el gra és com especial? No ho sé què vol dir, perquè jo no estic informada. No el trobo dolent. Té un punt com de claveguera que me fa una mica de repelús. Però saps per què el noto cremat? Tot i així m'encanta. Mireu el meu ice latte. És el millor invent de la humanitat, És que és tan maco. Tu vols ensenyar què esmorzes? No. Joder. I on t'aratrem a la Barcelona? Mira, nyami. M'encanta el Halloween. És la meva festivitat preferida. Que es decorin les coses em sembla molt graciós i molt divertit. La castanyada no es decora res. Hem vingut a veure els calendaris d'advent per a veure si pot haver algun tipus de contenido. Skincare, not my type of content. Hola! Jo vull aquest. Mira, són reindeers, que monos. Jo vull això per anar per les cases i dir truco, trago. Ja som al metro. Mira, Marc Andreu m'odia, pobret.
És que hem gravat els primers plànols, estan quedant molt monos i ara resulta que la L3 ha decidit quedar-se aturada i hem hagut d'anar caminant cap a Passeig de Gràcia a buscar l'L4. Mare de Déu, quin vídeo. Jo ara gravaré 30.000 coses i demà a la tarda decidiré què collons faig amb tot aquest material. Perquè els hi vaig enviar un guió, però ara l'estava llegint i penso, és que és una idea de merda. Odio quan em passa això, sempre em passa que els envio els guions i és una puta merda i mentre estic gravant me ve la idea bona, que penso, joder, això seria lo divertit. No noteu res diferent? M'he canviat l'outfit. Ara vaig una mica més fea, però més colorida, que ja ho he dit abans. És veritat, vaig com al metro. Vaig més acorde amb el que he dit abans, que era que estava en contra de la recessió econòmica i que últimament se m'estava menjant. Mira, les guiris. Elles creuen que sóc la Emma Chamberlain d'aquí. S'ho pensaran, creus? No saben ni què és l'Emma Chamberlain. Les guiris sí, les americanes sí, és la seva Juliana Canet. A últim moment hem decidit que en el transbord aquest de Passeig de Gràcia, que és llarguíssim, hi hauria una escena on hi hauria diferents talls de jo fent coses mentre estic caminant per aquí, saps? Què ha passat? Que clar, al ser improvisat no teníem res a la mà i hem començat a inventar-nos coses. He fet una manualitat, he llegit un llibre, m'he comprat un cafè, he fet com 30.000 coses. I llavors una noia superdivertida, que es deia Valeria, ha parat i m'ha dit «Ai, hola, Alberto, ens podem fer una foto?» I li dic «Sí», i li pregunto «Portes alguna a la motxilla que sigui divertit?» I m'ha diu «Tinc el disc de l'Aitana, no sé què...» I llavors hem vist que tenia l'ordinador i ha sigut com «Oh, ens deixes l'ordinador?» I la tia ens deixa l'ordinador pel puto reel. I crec que ha arribat tard a casa seva per culpa nostra, perquè diu perds el tren i diu no, tinc un bus, si no. Perdia el tren, clarament. Pobra Valèria, tio, tot per culpa nostra. Em sap un greu, però moltes gràcies des d'aquí, Valèria, ets la millor. Tot i això, encara no hem acabat, mira. Cansada. Molt. Ai. Ui, aquestes nifadetes, aquest pedazo que t'has fet. Papazo de petita puza. Un altre plan, un altre canvi d'outfit. Soc literalment la puta jamela. Però sóc molt mala jamela. He de millorar aquest aspecte de la meva vida. Perquè ella porta moltes més coses a la seva motxilla. Ella No va passa sempre res. amb motxilla? Ella sempre porta un cabàs, aquestes de mimbre, plena de roba per no fer publis. Tot per gravar aquest vídeo, És que això és tan heavy, tot per un reel d'un minut. Que a sobre no és ni un reel perquè ho posaran en una exposició que fan dels 100 anys del metros de Barcelona. Aneu a veure-la, que així veureu el meu vídeo i el meu curro. Ja hem acabat de gravar lo del metro. Jo espero que aquest cap de setmana pugui fer mi màgia i sigui un vídeo fantàstic. No us he ensenyat el procés de creació, que sé que és el que us interessa, perquè així, bueno, realment perquè era molt complicat gravar tantes coses a l'hora i més en el metro, però perquè així també aneu a veure l'exposició, aneu a veure el vídeo i me dieu què us sembla. Què vull fer? Com que sabem que estem en recessió econòmica i jo sóc una tia massa divertida amb aquest ordinador, vull estar una setmana sense funda. Per què? Perquè m'agòbia una mica veure tants colors últimament. Hòstia, realment estic en un moment de crisi existencial. Una setmana amb el meu ordinador així, virgen de nada, que trobo que és maquíssim, me cagaré en tot perquè se'm ratllarà, segur. Però bueno, la vida és dura. Però tinc ganes d'estar en una època sense funda, a veure com se siente. Són tonteries, però són petits canvis que a mi em fan il·lusió. Igual que canviar-me la funda del mòbil, que m'encanta. És de les meves sensacions preferides. I quan era monitor del casal, les meves nenes, sempre que em canviava la funda del mòbil m'ho deien. I jo me la canviava quasi cada dia. Llavors es tornaven loques en plan «Oh, t'has canviat la funda del mòbil una altra vegada?» I jo sí, perquè en tinc moltes i a elles els encantava. I els hi feia un haul sempre que em portava. Dic, mireu, avui porto una nova funda. Desfundada com el pito. Un altre ítem que m'he comprat molt divertit és que estic en contra de la recessió econòmica. Com podeu veure, o sigui, ella està en contra meva i jo estic en contra seva. Llavors és una estira i arronsa tota l'estona. Hi ha vegades que em guanya ella i hi ha vegades que la guanya jo. En aquest cas la vaig guanyar jo amb aquest matxero fantàstic de Cucucho Mucho. Mireu que mono. És una persona amb els cabells blancs cantant, tocant-se el pito i fent així. I crec que no puc ser més jo, ara que porto els cabells plens de cera i voluminosos. És que me queden tan bé. Com no havia descobert la cera abans. M'encanta. Soc l'enveja de Barcelona i és normal. Noies, ja sóc al tren. Me'n vaig cap a casa meva i demà, en menys de 24 hores, ja he de tornar a ser a Barcelona. Jo estoy hasta el coño, i no hem començat la fucking week. Sábado noche, fin 9-8 entera. Guess what? I'm home. Ole, ole, la más loca. Ole, los caracoles. Mira. Uy, que s'acabi el dia. No puc més. I can't no more. Esto de estar coñito de frambuesa, de estar viva. Jo he quedat amb les meves amigues del fucking pueblo, però jo odio les meves amigues del fucking pueblo perquè són les pitjors contestant al WhatsApp en plan hem quedat, rollo, a quina hora, a quin puesto, ¿no? No sé, me podrías facilitar la vida, no complicármela. Quiero decirte que siento que te echo de menos que de todo lo que ha pasado. Hostia, quina por. ¡Mis niñas! ¡No fuimos! ¿Qué? Primer puto vídeo conduint. ¡Oh!
Quina puta il·lusió! Tenia unes ganes d'aquest moment de poder ser la Emma Chamberlain i estar in my fucking... Bueno, no és el meu fucking car, realment és de la meva madre. Però bé, no passa res. In my car, driving, while I'm talking, com se diga en English. Hòstia, no veu un coño. To you, to la little pussa. Però que és complicat, realment. No esteu agafades. Això és la menys seguretat màxima. Perquè ara mateix sí, freno mínimament, no és ni un frenazo. Si faig un petit freno, os vais a tomar por culo. Però, bueno, ja us trobaré un cinturó o una ventosa o algo. De moment, estáis así, sin protección. ¡Qué hilo más grande! Ai, que adulta. Serà un minut de jo flipant i pensant, joder, soc supergran. Fa un temps sí que estava molt de mental breakdown, en plan, soc molt gran, en plan, creixo molt ràpid, però ara ho estic com abraçant un piló del pal. Sabeu a Inside Out que la Riley té com tot un món creat i llavors, a mesura que es van fent grans, tot es destrueix? Doncs tinc aquesta sensació. O sigui, fins ara, tot el que havia conegut ho he anat construint a base d'una realitat que... Adeu, ai... ¡No! ¡Mis paquitas pusas! ¡Os habéis muerto! Jo intentant fer un speech, bueno, us quedareu aquí fins que jo pugui parar el cotxe de forma segura per poder-vos recuperar. Espero que la meva càmera no s'hagi trencat. Bueno, pues escoltaré música mentre esteu muertes in the suelo. Que patètica soc. Quina gràcia, tio, se m'ha escunyat la puta càmera. Bueno, doncs això, el que t'estava dient, que jo crec que la vida és com que tu construeixes el teu món a base de la teva realitat i de cop i volta, quan ets gran i quan et comences a fer adulta, te n'adones que tot aquest món, que tu, per exemple, tenies un castell muntat, que no està sol aquell castell, saps? Sinó que hi ha altres castells al voltant. Bueno, és una paranoia. Tot perquè l'altre dia, com que vaig dir, potser, jo què sé, el que jo considero aquest plat fet per, no sé, el meu pare, per exemple, és el millor del món. I potser no és el millor del món. Bueno, és una tonteria com una casa de pagès, però bueno, jo volia compartir-ho, però... me'n vaig amb les meves amigues, per fi d'una vegada. Odio aparcar, se m'adona com el puto cul. Per sort he trobat un pàrquing bastant gran, n'he ocupat com 6 places, i ho sento molt. No, 6 places no, l'he deixat prou bé. L'únic que sí que hi ha molt d'espai per allà, però bueno, que no hi hagués capigut 2 cotxes aquí, saps? And that's all! Oh! M'encanta aquest plano dins del meu cotxe, que no és meu, repeteixo, és de la meva mare, però bueno. Tia, sabeu el que pitjor porto del cotxe? Que sempre m'oblido. No sé parar el cotxe, sempre m'oblido de tancar-lo, sempre em deixo les claus a dintre, és horrorós. Platja d'Aro. Hola! L'Aitana. No, la Irie. la Lídia Raitana. Has sortit algun altre vlog, tu? No, sí, lo vas a grabar. Lo grabo y no lo subí. ¿Qué? Es que soy súper mala creadora de contenido. Reña, amor. Qué porco. Mate. Eso significa que no se ve tus vlogs. No, no me los veo. He tastat el matcha amb llet de coco. Està molt bo. ¿Sabes cómo te llaman? Bueno, con mi Con tu leche. leche. No lo sabía. Digamos safe place. ¿Qué lo que es? Me ha entrado en el ojo. Cuenta algo, Lulu. 1, 2, 3. Tio, la Lulu ens acaba d'explicar que a Insta pots dibuixar al chat i fas un dibuix i es queda en el chat. A veure què me dibuixarà. ¡Hola! Como una woman. No, pero se me da una cara, tío. No, es el cuerpo de la mujer desnudo. ¡Hola! ¿Y cómo se dibuja? Tu me pots respondre en el mateix... Ai. Ah, mira, apretes aquí baix al mas i poses dibujar. És trans. I li he fet un pito. És trans. Que xulo. Hazte profe de Insta. De Insta? Sí. Vale, noies, no ho podia dir allà perquè hi havia l'Airia, però l'Airia va fer el seu cumple fa 2 dies i avui li fem una festa sorpresa. Oh, ojalà estigui aquí. Bueno, total, que anem a casa de la Marina. És que a mi em fa por que estigui aquí. Avui anem a casa de la Marina, ens amagarem totes i quan arribi farem sorpresa! Les porto un cotxe perquè sóc la motomami. L'Isaac encara no ha vingut amb mi al cotxe. Ja, nervis. Estàs nerviós? La Lulu l'he portat un piló. Com aparco? Ja. Diagonal, vamos, en cualquier sitio. Aparco molt malament. Ja els hi he dit abans, però que ocupava 36 places. Però és que mica en mica s'aprendrà, vale? Jo no puc... És que el cotxe de la meva mare és enorme, tio. I jo, el cotxe a l'auto era enano, llavors estic acostumat a unes dimensiones muy petitas. Amor, pero que unas líneas pintadas no te mandan. No, por eso, yo es lo que pienso, digo, ¿quién ha decidido que esto sea el parking? ¿Qué ¿Y por qué no tono? puedo ocupar 2? ¿Dónde está la norma que diu que no puc ocupar 2? Estem ja aquí. Ensenya la taula. Hola, fiesta! La taula. Estem obligant a un home a inflar un globo. Ensenya l'outfit. Y los pantalones te los has dejado en casa. Yo he decidit que la meva feina seria preparar la taula.
Mira, tortilleo. Tortilleo. El empalago. ¡Tortilleo! En la zona del tortilleo. Ya el día. Ha roto la cámara. No, se ha desmontado. ¡Hala! ¡Hala! Como va a tener calor. Con este también me da. ¡Armónica! ¡Hala! ¿Vas a tocar? Toma! Ho fa superbé. ¿Lo vas a hacer o no? Només castellana aquest blog. És que a mi me cancela, no me cancela. No. Ho faràs o no? Noies, al final el plan és bandar-li els ulls perquè ella sap que hi ha una O festa sigui, sorpresa. ella ho sap perquè porta tota la setmana com diguin la Marina està tramando algo, no sé què. I avui crec que se m'han escapat bastantes coses. Què has dit? Ai, fiesta en mi casa. He dit, Colin, la meva mare s'ha emportat al raspall perquè la meva mare no està. I clar, en teoria la meva mare hauria d'estar ara mateix aquí, según lo que le he dicho. Y me dice, pero ¿dónde está tu madre? Y le digo, no, está jugando a pádel. Ai, que pringui. És que la Maria se li dona molt malament mentir. Perquè se'm dona malament. Sorpresa! Bueno, noies, he aconseguit aparcar el cotxe de culs a dins del meu pàrquing i això és el meu gran logro de la nit d'avui, la qual tindrà una hora més. Mireu aquesta foto tan divertida del carnaval. Ai, de carnaval de Halloween de fa com 4 anys. És la meva amiga Marina i una monja. Anaven iguals vestides. Bueno, és una broma molt graciosa que jo vaig estar potser un mes que cada cop que veia aquesta foto plorava del riure, no és broma. Això, el meu petit logro del dia. Bona nit, mi coñito de frambuesa i jo no vam a dormir-la. Bon dia! Diumenge. Jo estic cagat perquè demà comença la gran setmana, la setmana de la moz loca. Mireu que em va regalar la meva àvia. Un altre objecte gay és una cua de subratlladors. Veus si tu fas? Són superdivertits i supermonos. Sembla com un plug. Bé, cada cop més a prop de Halloween. Sabeu què em passa? Tinc com angoixa. O sigui, jo sóc una puta tia. O sigui, sóc la puta Judit Doté. O sigui, Vistoté. Però la Judit sempre era negativa, com que tot li anava malament, com que tot s'agobiava. I jo em sento exactament igual, tio. Però igual, com que sobrepenso massa i m'anticipo les coses. I ja estic agobiada per aquesta setmana que tinc 30 milions de coses a fer. I penso, i per què en comptes d'agobiar-te i d'estressar-te, no, et quedes chill de cojones. I penses, life is worth living, i vas fent mica en mica. Doncs bona pregunta. Vaig com a endreçar l'habitació i a posar-me a fer la secció de la ràdio, perquè recordem que aquests dies arribaré directament al directe, que normalment tinc tot el matí per preparar-me les coses, però estaré fent eufòria. Mentre me miraré un vídeo del Pablo Lluc, aquest perfecte, que és profe d'OT. Ha fet un vídeo superdivertit que és com és treballar en Operación Triunfo durante una setmana i m'ha funcionat molt el clickbait. Bueno, que no deu ser clickbait, però m'ha funcionat molt i diré clic! Ja! Vale. Estic repassant el guió de la pública esto que he de fer del metro. L'últim paràgraf, tio, no sé com... M'estic comiendo la cabeza perquè soc tan avorrida. És que he de gravar la veu en off ja i posar-me a editar. Totes les línies... Vale, crec que ho tinc. Vaig a gravar la veu en off. Per gravar la veu en off, primer de tot, agafo el meu micro i el monto. Que el meu micro, la gent es pensa que és un micro gegant i no. Això és un pal i això és el micro. Jo el que faig és posar-ho aquí dintre. I normalment la gent el veu així. Com que he de gravar veu i s'ha de sentir bé, l'altre dia ho vaig fer així, es sentia molt malament. Llavors li poso la seva caputxa oficial perquè el meu cap funcionarà millor. Aquí tinc tinc el receptor, que això ho enxufo amb aquest cable, així, pum, ho enchufo el mòbil i se grava perfectamente. ¿Dónde se graban las mejores voces en off? Una cosa, l'ordinador això ni m'agrada gens. Quan arribi a Barcelona, li penso posar la funda. És de recessió econòmica extrema i no volem aquestes vibres, ja ho sabeu. Jo i mi coñito de frambuesa queremos brillar, no queremos pasar desapercibides. La meva mare se m'ha emportat al meu estudi de gravació, que és el cotxe. No! Què faig jo ara? Anem a fer el plan B. Tornar a la preadolescència i fotre'ns a dintre d'un armari. Però m'encanta el cotxe perquè puc estar segudet, tranquil, a dintre l'armari és superincòmode. Venidas a mi estudio de grabación. Aquest puto armari. Jo m'acardo aquí i ara gestiono. El spot perfecto. Hòstia, no tinc bateria. Joder, nen. Tot va en contra avui, Òbviament, no hi ha metro. Així tot, de petit sempre havia dit que de gran construir... D'acord, ara ho escolto, veig que m'agrada i som-hi, ja tindríem la veu en off gravada. El mòbil del costat,
m'he imaginat... Vale, una cosa, creieu que tinc un problema. Mireu el meu xampús. Jo utilitzo aquest xampú, vale? El rosa de H&S. I va haver una època que no me'l feien i cada cop que el trobava a algun puesto me'l comprava i ara tinc 5 xampús. I a Barcelona en tinc com 4 més. Realment tinc un problema. Crec que estic preparada per si de cop i volta hi ha una guerra i m'he de quedar tancada a casa per poder rentar-me els cabells el que queda de vida. Hola, sóc super tonta. M'he equivocat que flipes. Estava parlant de l'L4 i tot el rato estava dient en canvi a l'L3 i no, era l'L4. Oh! Tonta, tonta, tonta! Saludades, petites pusses. Hola, petites pusses. Mira, estic a la lavanderia. La Berta està d'Erasmus, a Ambers. Ahí está. Sí. I ara, Ahí estoy. I ara ha de mantenir relacions sexuals en anglès i dir oh yeah, give him more. Que divertida. La vas internacional. He de confessar que vaig entrar a la habitació un rato. Echabas de Perquè t'echava de menos i em vaig així un rato al teu llit així. Ets de psicòpata? Te sents malament? Home, fa gràcia. Ah, vale. Ja, però és que no sabia què fer, sí, doncs vaig a mirar-li la d'habitació. Mira, per cert, la làmpara que tenim igual. Home, Sheila. Però per què no està muntada? Perquè aquesta és la que vull tenir al pis. És aquesta i la tinc també en groc i la Berta la té en vermell. Llavors som... Però aquesta, quin color és? groga. Serem tots els colors i som... Com es diu el moviment que és d'aquell? La Bauhaus. La Bauhaus. La Bauhaus. Som la Bauhaus. No us he dit res, però ja soc a Barcelona. Porto tota la tarda aquí al llit editant com una boja. He aconseguit editar el meu vídeo de la prova del metro. Demà així ja el puc enviar in the morning. I ja estaria. I he aconseguit fer el guió també. Que això ho he fet al tren de tornada. Que productiva soy. I ara me'n vaig a dormir. Tinc un catarro, tio. Me'n vaig a dormir ja, perquè si no demà no seré persona i he d'aguantar tota la setmana com una campeona. Bona nit, petites pusses, comença the best week of the world. Com va anar a mi una setmana de traqueteo. Gata. Adeu. Hola. Coñitos de frambuesa. Vull dir, petites pusses. It's Monday. Oh my god. Vaig en calcetes. Ja m'he dutxat. Són aquests... Mireu la meva foto de perfil. Ah, jo us la vaig ensenyar, oi? Soc molt pesada. M'ho podeu dir? Bueno, les 7:15. I jo ja estoy conectada. Bon dia. Aquí et deixo l'enllaç per vídeo. Ja em dieu. Què tal? Smiley face. Moltes gràcies. Alberto Send. Noies, aniré a veure el meu vídeo a l'Expo. Ho penjaré per Insta. Us diré, esta es la Expo super chuli donde participo, ir a verla. I vosaltres? Sí, sí, I love you. Tinc molta gana. I no tinc res per esmorzar aquesta tarda. I have to go to the supermarket. Que per cert, ara me poso cera en el pelo i m'encanta. Faig així, em poso el dit. Y le meto duro a little bit more, que soy adicta a la cera de pelo. Y ahora agafo la meva colònia de Bustamante i... Get ready with me. Done. Ai, ties, quina ratllada, tinc una gana que me desmayo. M'acaba de trucar el taxi dient, está llegando a su destino. Quina fred, no? Que carda. Bueno, noies, el motiu pel qual jo m'aixeco cada matí al fucking esmorzar. Ai, que divertides! Han muntat un plató aquí fora superxulo. I sabeu que mai havia vingut a TV3? Bueno, sí que havia vingut una vegada, però no havia entrat a la cafeteria. Estic super contenta d'haver entrat. És super enorme, no me l'imaginava així. Però mireu, han muntat aquí mig un plató, encara no m'han explicat què farem, però entenc que muntaran tot el sarau aquí. I a l'entrada estava tot ple de futurs eufòrics i he passat jo al mig així, perquè em feia una vergonya. Sort que tinc el cabell bé, és l'únic que importa. Mira, els meus millors amics per aquests 3 dies. Que mentiroso. Ta-tan! Per què? Perquè mentidor. Perquè mentider. I a millors amics, que ràpid. Sí, jo sóc de connexió fàcil. Saca del Calvin el pollo. Mireu, els aspirants d'Eufòria divertidíssims, els meus millors amics. Resulta que hi ha moltes sales, jo no havia entrat tant mai a TV3, hem anat al plató, hem anat a una sala de chill out, a la qual m'he colat, no sé si podia seure o no. Jo el que vull és ensenyar-vos una mica més. Vaig intentar demanar si podem fer un tour. Mireu el puto merch d'Eufòria. Unes xancles, uns cascos, un vano... Que divertit. M'ha enviat a callar. Aquí hi ha la guanyadora d'Eufòria.
Soc una mare. Mira, ja estan començant els càstings de ball i aquí tenim el Tomàs Molina, que està fent un reel per Eufòria. Meu. Perdona fred, demà penso venir amb 36 capes, tio. Mira, estem aquí en el càsting del ball amb la Maria, que la amo. Ella... Som besties avui. Literal, demà i demà passat, i llavors ja mai més. Ciao, ciao, bebé. Superdivertit perquè me diu, ara història, ara reel. I Farem una llista de coses que hem de fer de continguts. Aquí tenim els eufòrics que estan fent la prova de ball, que fa molta gràcia perquè per la tele es veu superdiferent i a la realitat és així, que no es veu res des de fora. M'encanta perquè fan una cançó de la Dua Lipa de ball, jo estic molt content. has d'anar... Tell me all the... Exclosa del grup de ball, sembla que m'estiguin fent bullying, mira. Noies, mireu que guai és el plató. Tio, és enorme i és superguai. Tant de bo saber cantar bé per poder dedicar-me a ser cantant d'Eufòria. Però com que no és el cas, em toca ser la de redes. Hola, em queda superbé aquesta llum, mira. Doncs me'n piro de TV3 i me'n vaig cap a la ràdio. Estic una mica trist perquè tindrem el de FOMO, perquè clar, ells ara es queden fins les 6 de la tarda i jo he de marxar, per tant, demà me diran qui ha passat i qui no. De moment jo em quedo igual que quan he entrat ara a fer el programa en directe, he d'acabar una part del guió i després ja podré marxar a casa a veure el vídeo de la Carlota Marañón i la Sofia Jamela. Vale, estava al taxi i no sé si se m'ha entès gaire, és que el senyor era una mica borda i me feia vergonya parlar a la càmera. Però us deia que tenia un FOMO de l'hòstia, perquè ara ells es queden per la tarda a gravar fins les 6, més o menys, i jo marxo, són la 1. Demà potser els dic d'estirar una mica més perquè realment són la 1:15, en plan tenia temps d'arribar de sobres. I ara vull saber qui són els aspirants, passen a la següent fase. Bueno, és que jo ara estic tan amb Eufòria. M'hauré de tragar la temporada. La mare que em va parir, tu. Bueno, me'n vaig a l'Ametller a pillar alguna per dinar perquè pensava que m'adonarien un tàper o alguna de menjar, per tant, me pillo alguna de menjar i així demà ja me preparo els tàpers i tota la pesca. No sé si agafar-me això, que és l'amanida que m'agafo sempre de pasta, o pollo teriyaki, que cal fer el pollo. No, agafaré això. Vale, ja ho tinc tot. I la aneu a buscar. Però anem. D'acord, noies, porto tot el matí a l'aire lliure, llavors el cabell m'ha quedat molt llis. Jo com havia literalment posat tota la cera així. Bueno, dinarem una petita quinoa amb pollastre, pastanaga i ja està, la veritat és que estic molt sosa. Sabeu què? He començat a veure el vídeo de la Carlota Marañón, porto 8 minuts i es veu una de dinero ahí invertido que té la marinera. Tinc la Jana explotada aquí, pobreta. A veure... Aquí es fem pel dia 7, aquí el dia 8. Perquè surten les entrades de l'Aitana, que me'n vaig quedar sense, i en Marc Andreu també vendrà. Jo no vull sortir doble. Joder, que dolent. Doncs mira, ell també té aquí a l'Aitana. Creus que li detectarà la cara i la seguirà? No, no ho fa. No, però hauria de ser així, no? No, però no moguis tu. Li he deixat la meva targeta al banc a la Jana. Ojalà me robi tots els diners. No, te'ls robaré jo. No, tu no la tens. Dame una mica, jo vull l'iPhone 17 Pro Max Extra Ultra Mega, porfa. No. Avui no ens hem vist, no hem sigut amics. Però perquè estàvem allà eufòriques. Tu, jo no. Ja, quina fred he passat. Com esteu perfectes del blog de l'Alberto Gadel? Espero que estigueu molt bé, us ho mereixeu tot. És que aquesta setmana és movidita, llavors crec que us hi agradarà. Molt bé, serà un gran blog. Ara hem de comentar una cosa de fa un minut, que és que s'ha filtrat la lletra de Bergain de la Una cosa. Rosalia. Entrades. Ah, Molt bona tarda, Catalunya, i molt bona tarda a Alberto Gadel. bona tarda, Gala Castelltot. Com estàs? Perquè em consta que nerviós. Estic molt nerviós perquè, en principi, ara ja han d'estar a la venda les entrades de l'Aitana. Quantes vegades ho has intentat? 12. A la 13a va la vençuda. Això Jo espero. confio en tu. Família, això és el loft del piset compartit de Catalunya. I avui, dilluns 27 d'octubre, sabem que... Vas a mirar? Vale, doncs crec que ja ho tenim tot, no? Som-hi, va. Llarguíssim, això. Que no sé si te n'anima les entrades. Què passa? Però ja té la... No, em demana tot de dades que no Ah, sé. vale. Nacimiento. Que sí, 19. Fecha de nacimiento. ¿Por qué la fecha de nacimiento, Golan? Febrero 2004. Alberto, de què fas la secció llarga? Alberto! Ja està! Ai, tenim entrades per la puta Aitana, tio! Vés a fer programa. Va, som-hi. Però no m'arriba. No hi ha ningú a l'estudi. Tenim entrada. Me cago en la mare que em va parir. Programazón! Programazón! Ara ens quedem una estona al següent programa, que és el Nota de Veu. Comentem una mica de... Sortir rascant-me el nas de fons, No, no s'ha vist, no s'ha vist. Comentem una mica de la nou single de la Rosalia, Bergain.
Estàs emocionada? Jo molt, perquè em fa molta il·lusió escoltar-lo. Bueno, tampoc tant de prop, sisplau. A la que divertida, sembles un peix, a veure. Ai, hòstia. ¡Guapo! Ah, no, vale. Digues, se desató el bikini rojo. Se desató el bikini roso. Ai, roso. Mother of fucking God. Acabem de sentir la cançó nova de la Rosalia Berghain i quina puta barbaritat de cançó, Déu meu. Tinc unes ganes de cardar-me-la als auriculars. La meva primera parada de la tarda és al supermarket. No us ensenyaré quin és, però tots adivinareu quin és. He provat totes les colònies i estic marejada. Em fa por desmaiar-me, no és broma, en plan. Estic anant com molt loc. Estic boja. D'acord, haul de la compra. Pa de maíz, que m'encanta. I totes les noies perfectes que han provat aquest pan de maíz me diuen m'encanta tu pan de maíz. I jo, gràcies. Pollo, formatge semicurat, molt de pernil salat perquè m'encanta, més polla, uns plàtanos que ja els he obert perquè me n'he menjat un Alpro, que Alpro, sisplau, el dia que jo sigui una superestrella com la Sofía Jamela, espero el meu cartell a Barcelona així. Mira, us faig ja la idea creativa. Un cartell així és perfecto. Bueno, jo lo dejo aquí. Cherries, iogurts de proteïna perquè no vaig al gym, sóc una merda, però hem de tornar-hi anar, vale? Però és que m'està costant, però esteu veient que estic més positiva? Maionesa, patatona, soja per fer-me tofu, raspalls de dents que els he agafat només pels colors, perquè són molt macos, arròs basmati, integral, ara sí, arròs basmati, tonyina i més iogurts de proteïna. Perfecte. I ara em tocarà endreçar tot això, que és el que més odio de la compra, però alhora estic emocionat perquè aquesta nit, és que vull que sigui ja a les 10 de la nit, per poder veure la puta gala d'Operació Triunfo. I direu, Albert, no has de fer guió? Sí, però demà parlo d'OT, per tant, el faré mentre miri la gala. Yeah! Aquesta pipa me l'ha comprat l'Isaac perquè ja veureu de què anem disfressats, però podeu haceros una idea amb aquesta pipa. He de trobar les coses per al disfraç perquè és divendres i a mi encara em falten coses, però ho aconseguirem, us portarem mi a buscar-ho també a l'Humana. I poco más, la verdad. Vaig endreçar la compra, endreçar l'habitació, que tinc un piló de roba per netejar, i poco más. I a decidir l'outfit per demà Eufòria, que crec que ja tinc la idea, però no sé si tinc les coses netes, que sóc una mica guarra jo. I netejo la roba tan poc. Cada quan netegeu els pantalons? Perquè jo els pantalons els netejo un cop al mes. Sí, eso! Guarra, sí. Però sabeu què? Jo sóc super guarra, però no faig peste ni res. En plan, crec que no sóc gens bruta. O sea, no és más limpio quien más limpia, sinó qui fa les coses com... No? Bueno, no ho sé. Saps què em falta acabar? El puto vídeo de la Carlota Marañón, la Sofía Jamela, l'Elena Gortari i la Aitana Soriano, que me queda mitja hora. Me la miraré abans de la gala, així passa el temps abans. És que no són ni les 7 de la tarda, jo ja vull que sigui de nit. Que complicat. Ha arribat el moment de muntar la làmpara de l'Ikea, que us vaig ensenyar. Sabeu què em fa gràcia de la cançó de la Rosalia? Que és com a mi m'agrada, Berga in. Aquesta broma us ha funcionat. A mi m'ha fet gràcia quan l'he pensat. Si podeu sentir-ho, crec que sí, perquè aquest micro ho xupa tot. Sentireu que estem en un mig d'una rave. Al meu pis han decidit estar de party màxima, perquè estem totes endreçant l'habitació i fent gestions. He provat tots els colors del Mercadona, ja us ho he dit, i me n'he quedat una, vale? I, tio, m'agrada, però no és l'olor que jo volia. M'he equivocat a l'agafar-la. És que n'he agafat tantes, és que n'hi havia com 14 i he provat les 14 i t'ho juro que m'he marejat un piló. I n'hi ha una que m'he posat a la mà, que sento l'olor de tant en tant i, no és la que he agafat i estic supertrist, però bueno, com acabi aquesta aniré a provar-les una altra vegada i a veure si trobo la que m'agrada realment. Quina ràbia això, tio. Tot perquè sóc una ànsies. Vale, ara què he de fer? D'això així. No sé on cardaré aquesta làmpara, us he de confessar. A sobre el wifi. És que tinc el wifi a la meditació, no sé si ho sabíeu. Jo tota l'estona penso que em moriré, que em sortirà un tercer ull un dia que em desperti. Jo crec que per això somio tant aquí a Barcelona, perquè tinc les ondes màximes. Jo crec que va fatal, això, Però és que el tinc literalment al costat del llit. Quina por. Làmpara muntada. La veieu? Que mona? Queda superintegrada amb totes mis mierdes. Jo. El planazo de la girl. Vídeo de les Jamela, la Carlota Marañón i torradeta de crema de cacauete. Amo la crema de cacauet. Res em fa més content que poder posar el fucking adredor d'una puta vegada. Ai, que rico! L'he posat al revés! Tio, el meu somni és tenir una aspiradora. Tinc el terra tan brut que he fet així. Bueno, és que sóc una guarra. Ho esteu veient, oi? Tinc unes ganes de fotre'm a sota llit així. A mi m'encanta fer això, mira. Fer així i fer...
Buah, tio, quines ganes d'entrar al meu puto llit i dormir ja. Però em falta la gala de té per veure. I el meu porquet, que lo amo. Odio la vida adulta, odio la vida adulta, odio la vida adulta, odio la vida adulta, odio la vida adulta. Y ahora acabo el vlog y a fer un sopar. Es que veus, es una tasca, en plan, tengo muchos quehaceres. Es un quehacer darrere un altre. No hay un momento de pausa. Ningún puto momento. Vaig a fer-me el dinar per demà, perquè avui no me l'he portat, recordem-ho. I jo pensava que em donaven dinar eufòria. Resulta que no, perquè marxo... Bueno, no l'he demanat, però... Com que marxo abans de que l'hora de dinar entenc que no m'ho pugui donar. Però bueno, me faig el dinar, m'estic fent una patata bullida, me faré una mica de pollito i ja la tendríem, la verdad. I he obligat a l'Isaac a seure aquí perquè me faci companyia la nostra zona cocinando i així pues xaloteamos de la live. Una patata feta al microones que xafo, li afegeixo una mica de mozzarella, oli, pepper, salt. Now you get the pollo. Y ya tenemos una comidita completa y perfecta. Así perfecta, más perfecta de lo que somos de perfectas. Y ahora para sopar, totillote. Cuando me preguntan, ¿vols jugar a las preguntitas? Y yo sí contesté, no, porque con la comidita no se juega. ¡Turn a jugar! Una noia a l'estiu m'ha dit: trobo a faltar els teus vlogs de YouTube perquè m'encantava veure sobretot les teves receptes i això a mi em va sentar també. Per tant, sopar d'avui: truita, cherries i espinacs. Ah, i la crema de carbassa que m'agrada. Vale, tinc 20 minuts per sopar perquè és que mentre miri OT he de fer tantes coses. Una crema de carbassa al Mercadona, que això fa hivern, trobo. Fa hivern en un pis d'estudiants. Us ensenyo el set que tinc. Aquí tinc l'ordinador amb un iogurt, la meva cantimplora. I aquí tinc el sopar, el meu mòbil i els mocadors perquè tinc mocs i el Rode per gravar la gala, o sigui, és a dir, la reacció. I, a més, l'ordinador perquè a la vegada que estigui mirant la gala també hauré d'estar fent guió per demà. Una xica adicta al trabajo, al final. Començarà té i per tant jo m'he de posar els meus mitjons d'Operació Triunfo, que són d'una qualitat qüestionable, però, lo important, que viva OT. Mira, mira. Bueno, evidentment jo estic completament fatal. Estic molt malament, que no l'expulsen a ella perquè òbviament té un fandom increïble, per tant la salvaran. I a la Laura aquesta ja la volien fora en su momento. Una setmana d'esperar. Per sort podrà escollir una cançó ella i segur que farà una cançó brutal i farà superbé i serà increïble. Estic tranquil·la. M'estic fent l'airdrop 64 putos vídeos que crec que editaré ara perquè si no demà no sé quan ho faré. I així ja el penjo, me n'oblido. Mentre veia la gala he estat fent el puto guió. Sembla que sigui addicte a la feina aquesta setmana. Últimament estic molt inactiva a TikTok, però perquè entendreu que estan 100 setmanes de molta feina. Però bé, no passa res. Ui, ara em segueix. Que graciós. Amb això em despedeixo. Ara edito el vídeo, el podeu veure a TikTok, que només penjo les gales, gairebé, no penjo res més. I ja està. Bona nit. Recordeu-vos d'exercir el vostre dret a vot i votar l'Olivia preferida. Bueno, no, aquesta setmana heu de votar perquè se salvi. Sisplau, Olivia favorita, Olivia mi ganadora, Olivia mi todo. I si marxa, no passa res, la vaig a buscar un cotxe i la porto a Madrid. M'és igual. Si he de fer 80 hores de cotxe. L'estimo per sempre, Olivia. T'estimo. Bona nit, petites pusses. Hola, us poso aquí perquè em fa por que no se senti. Direu, Alberto Gadel, què fas a Eufòria? Crec que es veu, no?, que estic ja a Eufòria. Doncs perquè he dormit aquí. No, és broma. M'he despertat, però he anat molt justa. Pensava que m'adonaria temps a fer tot el que voldria fer al matí, però òbviament no m'ha donat temps de res. Llavors he agafat el meu petit taxi i me n'he anat cap a la tele. M'ha costat entrar perquè no me tenien en el sistema i, a més, jo tinc una foto de la Bea d'OT. Mireu, tinc una foto de la Bea d'OT a la targeta de la ràdio. Els he preguntat, puc entrar amb la targeta de la ràdio? M'han dit, prova-ho. Ho he provat i efectivament m'han dit que no i m'han renyat per tenir una foto de la Bea d'OT. M'ha dit, és que no se't pot identificar. I jo pensant, bueno, pues quina culpa tinc jo? Ja us espavilareu vosaltres si posa el meu DNI. Jo és que sóc molt dura, estic molt enfadada perquè hi van nominar l'Olivia i és una cosa que jo no estic portant gens bé. Ara m'estic gravant el meu petit blog i de mi de la más eufòrica i m'està fent una vergonya de l'hòstia. I direu, Albert, vas així de fer vestida? No. Porto un outfit molt millor sota, però fa molta fred i estic molt despullada. Que per cert, els he preguntat als meus millors amics. Bueno, després vaig a preguntar-los si els agrada la meva nova colònia que m'he comprat, la del Mercadona, i a mi no m'agrada. He decidit que no m'agrada. He pujat al taxi, m'he assegut i he pensat, quina peste faig. Soc de les persones que jo odiaria si passés pel meu costat al metro. Diria, quina colònia més horrorosa. No està sent un matí fàcil, com podeu observar. Vaig a preguntar als meus amics què pensen de la meva colònia. Mis mejores amigas. Heu de reaccionar a la meva colònia. A la teva colònia. Us agrada? És suau. És molt suau. És suau. És suau, és suau. Sí, és com dolça, també. És que no sé si m'agrada, tio, perquè justament estava al taxi i he dit... Estava al taxi i he dit... No m'agrada. I he
però bueno, fareu altres conejitos d'Índies. A les històries de l'Instagram d'Eufòria hem decidit ser les més divertides i ahir vam simular que em quedava a dormir aquí al camerino, en aquest sofà d'aquí. Per tant, avui hem de començar-les també des d'aquí fer ai, bon dia, Catalunya. I ara, per fer-ho, estic intentant posar-me una cançó de la llum, perquè clar, ella és Eufòria, llavors estic intentant posar-me una cançó de la llum de tono de alarma. I aquest és el meu outfit final, que crec que és superdivertit. Pensava que el dia d'avui seria molt més chill de cojones que el d'ahir, però està sent tot el contrari. No podem parar de fer reels tota l'estona. Reel rere reel, reel rere reel, reel rere reel. T'he de dir que hi ha un talentasso i me cago en la puta perquè m'atragaré. Aquesta edició d'Eufòria vamos pel cul, perquè a més ara conec a tots els concursants, per tant jo seré la més fan de totes. Tenim el Rode. És veritat, hem perdut un micròfon, no ho havia explicat. I l'ha trobat la Maria por ahí perdida. Per allà mig estava el Rode. Les más irresponsables. Em sento la Laura Escanes amb aquesta càmera. Sóc ella? Sí, bastant. Ella és la travessa girl, jo sóc l'eufòrica girl. Cada una amb el seu target, realment. Ella té un nòvio aventurero i jo no tinc un nòvio cantant, però bueno, ja me'l buscaré. Pensava que avui no faríem absolutament res. Pensava que no faríem absolutament res avui. Els he dit, va, sisplau, ensenyem els platós de TV3, no sé què, que mai he estat. I de cop i volta és quasi l'hora de marxar i no parem de fer reels. Un reel rere reel. Tota l'estona, és que el videoblog serà el mateix tot el rato, No para la màquina, no para. La màquina en 24 hours. I demà més i millor, que divertit. D'acord, doncs ja tornem a ser el taxi de tornada cap a la ràdio. Avui ha sigut un dia superintens. O sigui, no he pogut gravar absolutament res. Ha estat tota l'estona fent el mateix. Gravant. No he tingut ni un moment de parar. Ahir sí que estava més tranquil·let i avui estava a tope. I per demà hem preparat com un sketch molt graciós i m'he de recordar de portar-me en pijama per ser una tia divertidíssima. Quina llàstima que aquestes històries es quedin perdudes per sempre, perquè només ho veurà la gent que ho vegi al dia, saps? He demanat a la Jana, que és la productora del Love, si me pot posar els talls de cançons d'OT, en plan els talls del directe on canta les cançons per poder sentir-lo a la ràdio. Crec que ho ha fet, però vull posar la cançó de l'Spotify també. Sort que sóc ràpid amb l'ordinador i això en 15 minuts ho tinc fet, perquè si no m'atabalaria que flipes. Però bé, pensava que no ho portaria gens bé, de tenir les dues feines alhora, i la veritat és que m'està anant molt bé i de fet tinc molta més energia a l'hora de fer el directe del Love que quan estic tot al matí allà, perquè arriba un punt que ja me canso d'estar allà, saps, tiesa. En canvi aquí arribo, dino, acabo de fer 4 coses amb l'ordinador i vinc al directe i estic superanimada, no sé què. I demà vull portar un outfit superxulo, com de gala, aprofitant que ja sabran els 16 aspirants. Bueno, els 16 concursants de Baixa Saps. Feeling home. Això és la ràdio per fora, per si no reconeixeu. Mare de Déu. Avui m'he carregat 2 cafès ja i m'ho noto. Aceleració màxima. El meu cor va a 3.000 per hora. I què faré? Cardar-me un altre. Hola! Collons, Mariona, però si estàs sola. Avui ha sigut un dia duro de verdad, com diria Batllal. Olivia nominada. Bueno, primer de tot perquè he anat ja fatal pensant en que l'Olivia estava nominada. El meu plàtano que s'ha quedat a la meva motxilla. Has de reaccionar a una cosa, olora. A tu? No t'agrada? No m'agrada. A mi tampoc. És com molt dolça. És que em vaig equivocar, tio. Bueno, estic desmaiada. Entro i veig que la Jana ha posat els talls de YouTube que us deia i la cançó neta d'estudi. La amo. Ha marxat amb Max, per desgràcia. Tinc unes ganes de que vingui el Love. Vam intentar que vingués el Love, la Judit. No sé per què no l'hem aconseguit i ara estic intentant a veure si pot arribar el puto Max al Love. M'encantaria que t'expliqui totes les exclusives. Per cert, que avui segurament podem parlar amb la Laura Escanes. Ah, sí? Per què? Sabeu de què parlem, però... De la Isla de les Tentaciones que empieza ya de al moment de la intro, que explico que la Mayeli pot ser que estigui embarassada. Estic en contra de la parella que fa la Mayeli i l'Àlvaro, tot i que l'Àlvaro em sembla de les persones més hot que ha trepitjat el planeta Terra. I avui també tenim la premier... Vale, l'outfit havia de ser versàtil perquè avui tinc la premier de La Travessa, que vaig amb la Mariona, i potser entrevistem a la Laura Escanes i diré, Laura, cuando eres mi amiga a Instagram, you are my favorite person in the world, you know, Laura. Abans de començar el Love, una mica de deures, que això és important. Vale, ja he fet bastant de reset. He estat una estona mirant el vídeo de la Sofia i la Carlota Marañón. Necessitava fer un moment d'aïllació i quedar-me sola con mis pensamientos, perquè estava a una interacció social més de carregar-me algú. I ara pujo corrents on està la redacció del Que no surt, perquè tenen el calendari d'advent d'Operació Triunfo. I per tant, toca obrir el dia corresponent. És aquest caixot. És aquesta. Enorme. Gala 6. Què diu? Hola. Toma! ¿Qué tienen como un hit de Operación Triunfo y una frase
fragancia inolvidable. L'harmonia de sus acordes va tan a favor amb la meva setmana. Penseu que porto comprades 2 colònies i estem a dimarts. 2 colònies de Halloween. Però no és perquè siguin terrorífiques, és perquè realment són de una marca que es diu Halloween. I rosa i blava perquè una és de nens i l'altra de nenes? No, home, no hi ha gènere, Operació Triunfo. Ah, vale. No existeix. Que el fan deixar a casa abans d'entrar. Diuen, el gènere el deixes a casa. Gràcies a Déu, perquè porto gastats molts diners en colònia. Podeu xerrar, no passa res. Ja fan bien. Doncs és cookie, no? El format aquest tan petit, Ah, mira, prou bona olor. Pues funciona força. Doncs ja tinc colònia. I l'altra? A veure, la de nena. És que sembla un gender reveal, tio. A la Carla Verdés. Verdés! És el blog de l'Alberto. Hola, blog Vols de venir l'Alberto. a... Sí, em fem vaccí. Bueno, mare del senyor, per obrir aquesta colònia. Vols provar l'olor d'Operació Triunfo? Ui, a veure com huele. Arriba fins aquí? Ja, sense... És molt potent, això. Era la... Huele a Xenoa. A veure, ai. Ho ha de dir Bisbal, és que em vaig quedar per fer Triunfo. Saps quina s'ha comprat de colònia, es veu? La de Bustamante? Sí. Has mirat mai un blog de l'Alberto? No, aquest el mirarem. Perquè surts tu. No, vaig mirar una entrevista que li vam fer. Però tu mires molts blogs, Moltes coses de sexe. Saps? Ai, la heavy. Saps de qui mira blogs sempre, ella? De qui? La de Laura Escanes. Què? No espero un blog de la Laura És Escanes. broma? No, jo espero els diumenges de la nit quan surten. Que divertida. Doncs mira, més o menys som el mateix. A tu t'agraden els blogs llargs? D'una hora? D'una hora i mitja m'agraden. D'una hora i mitja? Sí, els de la Sara Baceiredo eren d'una hora i mitja i m'encantaven, però ara no em Qui és fan. la Sara, aquesta? La Sara Baceiredo. En Marc Andreu m'acaba de passar el link de la colònia. Està rebaixada al 51%. És a dir, costava 92 euros. Us agrada? Sí. Doncs ja tinc colònia. La de Halloween, la d'Operació Triunfo. Ah, és broma que és de Qui te l'ha regalat? El calendari d'Advent. Estava al calendari d'Advent d'Auter. Doncs ja tinc colònia, ara, ja està. Aquesta setmana està sent la setmana de les colònies. Entra en Bustamante, al Mercadona, a Arote. Jo, tot el que sigui que no me gasti diners. Però sí, clar, m'ha de costar 92 pavos l'ampolleta, que és així. Potser m'hi deixo la vida i el sou. Benvingudes, m'han pillat a casa meva. Sí. S'ha ofert ella, Jo no he dit res. Anem a fer el programa. Que vagi molt bé, petites pusses. Noies, penseu que el meu dia d'avui ha acabat aquí? Doncs no! Seguim amb actitud positiva, que és el repte de la setmana. De moment estic molt cansat. Final del Love no parava de badallar, en plan, el meu cos m'està dient a la puta cama ja. Però no es pot. Per tant, continuem en ruta. Cap on anem? Doncs la meva motxilla d'aventurera ho diu tot, perquè ens anem a la premiere de la travessa. Bueno, la premiere de l'últim episodi. I me'n vaig amb la Mariona i l'Eudal. Perquè hem de gravar 2 reels, no un, 2. Ja ho he dit abans, però em sento la Laura Escanes amb aquesta càmera tan fantàstica. Ai, li diré, tia, jo també sóc blogger com tu. Creus que podríem ser millors amigues? Li diré, fem un cafè, crec que tenim moltes coses a comentar. Sobre bromes, sobre reels... Li pots preguntar quina xarxa social trobaria més a faltar si no tingués mòbil a la travessa, saps? Clar. La travessa és un videoblog extrem amb temporades i episodis llarguíssims. Per tant, ella estaria tranquil·la. Ui, de quina Golden Hour, tu. Ui, que guapo. Tireu-nos al DM, que estem solteres. La Mariona Córdoba té prohibida la música per a l'acció pròpia al seu cotxe, per tant, hem de dependre de la ràdio. El que es diu és que bàsicament els meus cotxes són antics i per tant només podem escoltar la ràdio. I si te faig un disco, te'l posaries? Sí, me'l faràs? Doncs va, sí, te'l faig un dia. Em faria molta il·lusió. Doncs te faig un disco. I pots fer un vídeo sobre fer un disco. Clar, per això. Ja li vaig fer una a la meva amiga Laura, que té un cotxe que li diu Subo, que és de l'any de la Kika, i com que no li venia el cable per enxufar el mòbil, li vaig fer un disco de tant en tant per renovar, saps? Perquè em diu, arriba un punt que ja me les sé de memòria, les 25 cançons que m'has posat. Sí, perquè com es repeteix, et sap fins i tot, no sé parlar. L'ordre. Com es repeteix, et sap fins i tot l'ordre. De fet, aquí hi ha discos, si voleu escollir un disc. No, perquè no tindràs cap de la Batllal, oi? Sí, ara. A veure... I quina és la ràdio de l'Aitana? No en tenim. A los 40? Una noche de calor con tu cuerpo encantador. Bueno, noies, no gravaré gaire, perquè ja sóc aquí, al puto Parell 62, que una mica més hi muntaran un llit de les vegades que vinc aquí a la setmana. No gravaré gaire pel blog, perquè ja ho podreu veure a @someva. Contingut exclusiu, divertidíssim. Jo sí que li gravaré alguna cosa. Vale, gràcies. Et deformo una mica. Sí, perquè és gran angular, però com a... No, para de gravar. M'he quedat amb el... Com es diu aquesta cosa? Amb el robot aquest càmera de l'Alberto. Ets tan poc zeta, realment. Va, anem a fer això. Ara sí, El Marc Andreu deia que no volia sortir perquè surt sempre. Has de sortir tu. No, jo no, els dos. Mira, Drac, què opines que l'Olivia canti Superestrella? A mi em sembla que no es lluirà amb aquesta cançó.
crec que hauria d'haver escollit una cançó més de musical. Tu creus que hauria d'estar fora l'Olivia ara mateix? No, crec que no sé què fa nominada. Perquè hauria d'estar al carrer ja de fa No, setmanes. perdona, però no. Com t'escolti l'Alberto dir això... Ho estàs dient tu. No vol que l'Olivia segueixi participant No, al que sí, que no hauria d'estar Tia, nominada. com pot ser que pensis Ets així? un- No ho entenc. Tu què ets? Aquests que volia el Max fora, No, l'Olivia d'on és? És de Madrid. I et diré un secret, crec que a l'Alberto no li interessa tant, no té com fa veure que li interessa. Com es tanca això? Com es tanca això? Com es tanca? Alberto... Imagínate, tu i jo. Odio les catifes vermelles, és el que pitjor porto. T'has d'esperar tanta estona per fer. Quina és la teva cançó preferida? Vale, gràcies, adeu. Mireu que m'han donat una xocolatina de la Traviesa. I més coses, però l'important és la xocolatina. He pogut parlar amb les Canes i jo estic tan contenta. He comprat el meu somni. Jo era molt fan abans, ara ja no tant, però abans era molt fan. Em vaig enfadar una vegada perquè no tenia l'actualització d'Instagram de poder entrar al seu canal d'Insta. En plan, ella tenia un canal i jo no podia accedir al seu contenido exclusiu. Va haver de fer-se el seu canal de WhatsApp perquè molts fans els van queixar. Uita, tia, doncs està, té una pinta, està bona, l'has provat. Estem a dalt de tot. Una mica més i ens donen una motxilla amb oxigen per pujar aquí dalt de l'alt que estem. Petites puces. Finally fucking home. Mare de Déu. Ha estat un dia heavy metal, anava a dir, que vergüenza. He entrevistat a Laura Escanes per sobre. És que... Quin agòbio. Soc molt mala entrevistadora, però anem millorant. Creieu que sap qui soc? No, i no és petita puça. Laura, si estàs veient això, envia'm un DM ja. Ens han regalat un buf, una xocolata que me l'he cardat pel cul, que estava boníssima. I llavors hi havia això com per fer de fan, en plan, qui és el vostre preferit? I aquests dos, us he de confessar que jo aquesta temporada no he vist la Travessa, he vist la 1 i la 2, però la 3 encara no m'ha donat temps, i he vist l'últim episodi, avui. I aquests són els guanyadors, spoiler. Són tan hots, Damià i Dani. Mare de Déu senyor. O sigui, jo no sé com he pogut anar a la neu i no heu desfet tota la que us heu trobat per davant. Tela marinera, és que estaven... Però és que, mare, o sigui, m'he desmaiat de lo que m'agradaven. En Pol, el meu millor amic, li encanta la Travessa, per tant, a la xocolata no li puc portar perquè menys que la cagui i li posin un pot no podrà aconseguir res, però li portaré el buf i això, perquè sé que me va enviar una... O sigui, jo sé que són hots perquè en Pol m'ha enviat una captura de pantalla i m'ha dit, Alberto Gadel, mira la Travessa perquè hi ha uns pedazos de hots. I crec que ja estaria, sabeu el pitjor? Que m'he de fer el tàper per demà, he de fer el guió per demà, o sigui, he de fer moltes coses encara. I preparar-me l'outfit per demà, crec que posaré camisa corbata, com que és l'últim dia del càsting. Ara, però, vull fer un moment de pausa, són les 21:09, fer un segon de pausa i abans de començar totes les cocinites, crec que faré el guió. Maicena, que està siguent 2 torrades de pernil i formatge i el dia de dinada demà. Llenties, arròs integral, perfecte. Llavors, tomates cherry, tonyina, li he posat blat de moro, un ou dur, un cacito de formatge fresc, que jo el trituro aquí dintre. Ara li foto la tapa, intento fer així, com una Kim Kardashian. Herba mare, una mica d'oli i a tomar per cul el puto dinar de demà. La meva puta secció de la Travessa, tiqui, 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 tiqui. Demà fem una part al Love, que és una secció fixa, és a dir, que cada dilluns fem el mateix, cada dimarts fem el mateix, cada dimecres fem el mateix. I és una secció de 10 minuts on te comentem diferents coses. Dilluns, per exemple, ens queixem. Diem, doncs les nostres queixes de la setmana és això. Dimarts, avui, per exemple, hem fet confessions. I dimecres, és a dir, demà, fem vist a... I bàsicament mirem les reviews, per exemple, de Google Maps, coses que s'han vist a Wallapop. I aquesta vegada fem coses que hem vist a mispicaderos.com, que és aquesta pàgina web tan divertida, on la gent posa llocs on folla i la ranqueja. I vam trobar 4 puestos divertits i demà els comentem, a veure què tal va. Jo crec que pot sortir una secció divertida d'això. Me'n vaig a dormir ja, perquè és que no puc més. O sigui, xerro un minut més i crec que em tiro per la finestra. Bona nit, petites puces. Estoy hasta el coñito de frambuesa de hablar. No puedo más. Voto de silencio hasta mañana a las 9. Bon dia. Avui vaig amb una mica més de temps. He decidit que em vestiré una mica de gala. No gala en plan kindergartens. Gala en plan con camisa y corbata. Tio, ahir vaig patir un petit accident domèstic. Em vaig cremar amb la torradora. I em carda un mal. Això no fa angúnia perquè sembla... O sigui, quan et cremes, sembla que la pell sigui plàstic. Dia 9, què vol dir? Colònia nova. Aquesta és la que em van regalar ahir. Bueno, em van regalar. Li vaig robar el calendari d'advent del que no surti. Llavors jo avui faré una olor diferent que ahir abans d'ahir. I ara la cera. Soc realment una office girl, amb aquest outfit. Sort que és oversize, si no seria un papa i no una moderna.
últim dia de la meva feina temporal eufòrica. Eufòria. I need a coffee. Bon dia! Mejor amiga temporal. Buenos días por la mañana. ¿Qué ha pasado? Que hi ha hagut... Estava tot Barcelona col·lapsadíssim. Me vols olorar? A ver, avui. A ver, outfit. Mira! Corbata! Corbata, qué guapo, ¿no? Mira la meva olor. És nova. Ah, vale. Me hueles más a hombre. Aquesta és més xula. No és tot això per un Instastory, realment ho estem donant tot. Vaig literalment amb el meu pijama, rotllo, vaig amb les pantufles d'ell, que per cert estan fetes merda. Jo pensava que no hi hauria ningú com ahir quan vam gravar la Instastory del matí, però resulta que hi ha absolutament tothom. Per fer... Bon dia. Dormidita. Anem a gravar la puta Instastory. I ara tornem a l'outfit de gala, que és el dia important. Avui se sap... Tonteria. Tothom passant per aquí, com Pedro per su casa, i jo en calces, tu. Bueno, potser se m'ha un colló, amb els meus calçotets. Us puc ensenyar superpoc, perquè està prohibit que jo ensenyi aquestes coses. Però aquí estan fent el càsting final per descobrir els... no sé quantes passen. No es pot dir, oi? Vale, espera. Vale. De moment la gent està fent superbé. O sigui, porto una estona aquí mirant i penso, sí, va, mis cojones. Ara ja saps que cantes bé, rotllo. Quan estàs aquí has de ser bo. I per tant, jo crec que ja comencen a mirar altres aspectes, rotllo. Com ets davant d'una càmera i totes aquestes coses. Bueno, això no ho sé, m'ho acabo d'inventar. Però bé que no us podré ensenyar res perquè si no me renyen i me maten, crec. Noies, fins aquí my last day as a worker a Eufòria. Una experiència molt graciosa, molt divertida, m'ha encantat haver de venir aquí cada matí a fer mis coses. Ara em despedeixo de tot això i si Déu vol ja ens tornarem a veure. I ara me'n vaig cap a la radio, my house, que tinc una feina per fer avui, que mare de Déu senyor. He corregut per res, realment. M'he fet la interessant corrents per allà mig del plató, quan realment no vaig amb pressa. Em faig la xula a vegades, però ja és graciós. Per cert, la colònia aquesta que porto m'està donant que flipes. Molt bé, Déu de Déu. Família, l'Alberto ja ha marxat, de TV3. Com ha anat, per cert? Ha anat bé? Sí, avui molt bé. L'únic que ha sigut molt més monòton perquè estava tota l'estona al mateix I era puesto. l'últim dia. Ja està. Ja s'ha acabat. Estàs content? Sí. Estàs trist? A veure, estic una mica trist perquè m'ho he passat bé, però content perquè... Sí. Ara estem gravant els millors moments perquè, bueno, ja sabeu que el divendres fem el programa especial, que nosaltres estem a caseta nostra mentre sona per la ràdio la nostra petita veu i hem de... No sé de què parlem avui, de cançons? Ah, sí. Del jet lag, de canvi d'hora. I mira, qui ens han posat? Divendres 31 d'octubre! Clar, jo estaré al Cabró Rock. Ai, jo estaré vestida de... Jo estaré al Cabró Rock i tu de gateta. puta. Sí, de la gata maula. Aniré de puta amb diadema. No, vaig de puta amb pipa. Ah, és bastant sexy. Vaig a Sherlock Holmes. Tindrem story time el dilluns, doncs. De què? De guarra, no crec, perquè jo estic en un celibato involuntario que ningú se m'apropa. Jo també, tio. Què dius, mentidera? Que tiene el pantalón agujereado del petting. Sí, i no és del petting, però tinc un forat al pantaló, això és veritat. Però és del petting. Vale. Tu digues que és del petting, que queda millor. Vale. Ah, ella és la Gisela, la nostra tècnica. La nostra fat. Aquests dies, perquè normalment tenim en Sam. Molt bona tarda, Catalunya, i molt bona tarda, Alberto Gadel. Bona tarda, que la Castelltort. Hem acabat el programa. Tinc el mòbil aquí sota, no el veieu. Vaig a fer-me una mica de guerra de perquè ara tinc un evento i vull anar una mica guapa. Per què sembla que estiguis... Perquè aquí Club Tandem està obert al públic. Potser algú interessat. Què penses? Tant de només noies. Sí, no hi haurà cap gay. Jo crec que pot ser girls and gays, Per tant, potser ve algú interessant que diu oh, que guapo aquest nen desconegut que porta corbata. Què tal, els cabells? Molt guapo, tu estàs guapo sempre. Llavors, Vinga, ofegar tots els gais que es passin per davant. Se saca del Calvin el pollón. A mi Alberto, m'enganxes cançons guarra. i Va, que me'n vull anar aquí. Vaseline. Ala, montada! M'he canviat d'outfit, he passat per casa, la más loca. Estic absent energia, com per poder fer qualsevol cosa que no estigui estar segudet així. Aquesta és la màxima energia que tinc. I ara vaig amb un outfit de corbateta, tal... Semblo d'una escola privada. Hòstia, ara vull ser influencer de moda i que em convidin a llocs guais. I que em regalin roba, m'agradaria. Però tinc un estil massa avorrit com perquè la gent digui esta tia és icona. Reals. I no haver-nos de forçar a fer tant el que ens ha no d'aquest programa, sinó de qualsevol cosa que fem les dues, no? És a dir, nosaltres ens va fer un programa de Oh my god, Berta rocks. Oh my god, Berta rocks.
seràs la més famosa de Mataró fins a New York. Com estàs, Berta Ross? Estic molt bé, sempre em fa molta il·lusió veure't, ja ho saps. No hem deixat de ser amigues perquè el love s'acaba. Bueno, el love no s'acaba. Jo marxo del love, però el love no s'acaba. Tot evoluciona. Tot evoluciona, evidentment. Vas borratxo? No, per què? Que no, que he fet la copeta de vi divertida de Jo Club no, Tàndem. a mi no m'agrada. El vi se l'ha begut el meu... Ah, ha desaparegut. És que al meu millor amic no li agraden les És càmeres. veritat, No perdó. és de les nostres. Què ens expliques? Com ens actualitzes a les petites pusses? Ai, mira, doncs estic, noies, que només amb aquesta cara ja ho sabeu. Està la seva Alberto Gadelera. T'he de dir que jo he deixat d'estar la meva Alberto Gadelera. Ja estic marxant de l'esdeveniment de Club Tàndem, que al final m'he allargat massa i jo demà me desperto a les 5:55 tinc la primera alarma perquè tinc fucking metge, tio. A les 7 del matí. Bueno, sóc la pitjor. Què pita? Pesao. Noies, avui he fallat. A les 7:30 tenia... A 7:15 va dir-me l'hora. Hora per anar a fer-me unes analítiques i tal. I m'he sobat que flipes. No hi ha res que m'enfadi més a mi mateix que quan em dormo. És tan complicat, tio, despertar-se. A més, és una justificació estranya. Rotllo cost justificar el motiu pel qual has arribat tard, saps? Soc a un lloc estrany a Barcelona que no sé on és. És com als afores. I de fet, justament venia amb el taxi i de cop m'adalanta el cotxe de darrere i era el meu profe d'autoescola amb el cotxe on anava jo a fer l'autoscola i he dit, vinga va, la vida és meravellosa. Doncs avui vinc a fer un vídeo de jocs a Barcelona en el qual ensenyem al servei que hi ha tot un equip de gent que són aquests senyors fosforitos d'aquí que clar, no els ensenyaré la cara perquè potser no volen sortir al meu videoblog de Petita Pussa. I es dediquen a recollir els objectes que acaben els claveguarams. Si t'acaben les claus, tal, doncs tu els truques i ells te salven. Que per cert, bon dia, És divendres. Soc la pitjor persona del món. Continuo enfadada i ara em fa vergonya trucar a on he de trucar per demanar hora una altra vegada. Mireu, estem simulant que m'han caigut les claus del claveguaram. No es veuen? Es veuen? Doncs són de mentida. Hi there! Hi there! Oh! Moltes gràcies per aquest cafè, per fer provar el cafè del que tant parla l'Alberto. Sí, l'únic que he tingut un problema perquè aquí me coneixen ja com si fos una superestrella i la llet me l'han posat natural directament. Ah, però a mi m'agrada també natural. Ah, vale, pensava que no. És aquest el teu. Aquest? Què anem a fer, Mariona? Anem a veure el programa del Girona de Catalunya Ràdio, però bueno. Digues perquè així faré pip, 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 pip. Quins nervis, em fa molta il·lusió. I, petites pusses, veureu per primera vegada l'ascensor tan mític de divertidíssim. Sí, és meravellós. Si anem sols ens hem de fer una foto. Vale, si no, també. També. No, fa vergonya. Vale. He pensat 2 vegades el que has dit i no m'ha semblat bé. Pues de baixada. Él me dice que quiere divertirse, yo le digo que no. Él me dice que... No li importa estar. Ha durat 10 segons el viatge. Ja està? Doncs hem fet una foto. Bueno, un vídeo. Piso 15. És la tarda i ara ve lo guai perquè avui és Halloween. La meva disfressa no la tinc. Tenim la idea i és que anirem disfracer de parejas amb Lisa i anem de la peli Popeye el Marino o alguna així. En plan, bàsicament anem de Popeye i de Betty Boop perquè hi ha un crossover en una peli on apareixen i són nòvios els dos. I vam dir, l'Isaac, pues tu i jo no sé què. L'objectiu és, primer de tot, aconseguir un politó vermell. Després he d'anar a comprar el suministramiento de bebida porque las nenas tienen sed cuando salen de fiesta. I després un gorrito de marinero, que no sé si el trobaré al meu bazar de confiança. I wish que sí. Primer de tot, humana, per trobar el polito vermell. No pensava que fos tan difícil trobar un polo de màniga curta vermell. I clar, no he caigut que no és estiu. Llavors no trenco, és màniga curta. He trobat això que té com aquest cuello de marinerito, però el que no m'agrada és el Tommy Hilfiger, aquí tan gran. Realment fa el pego, però si no tingués això d'aquí, el puto Tommy Hilfiger de los cojones. Però potser me l'enduc i li poso. És que el cuello és perfecto per la de marinerito. I per últim, he trobat aquesta samarreta. Vale, no me cuento, però fa com un mes un nòvio meu de Sevilla va penjar una foto, una camisa exactament igual. I li vaig obrir en plan, d'on polles és? I m'ha dit Zara, però de fa 1000 anys. I vaig dir, vale, ja la trobaré l'humana. Doncs, I això crec que pot quedar molt bé. Ja veureu com l'estyleo, però tinc la visió, per tant, esto se va conmigo. I crec que va comprar la Tommy Hilfiger, aquesta de marinerito. Acabo d'arribar a casa, tinc l'Isaac aquí, que li faré el haul de les compres. Vale, primero de todo, el Halloween que está viendo aquí fuera. Ya, he escuchado un montón de niñas pequeñas. I a sobre tothom parlant català, disfressats, s'ho estan passant superbé. M'ha donat un FOMO i m'he posat supercontenta y he pensat que guay, que bonito. Y luego me ha dado ganas de hacer la rueda. Mis neros se van a dormir con el subidón de azúcar y salen las pasivas trabajos a comerse Barcelona. Así es que la vida es increíble.
Bueno, llavors, he anat a tot, o sigui, quan he deixat de gravar, he anat a totes les botigues de Gràcia per trobar un puto polito que m'anés de color vermell per dir Popeye. Es que yo también quiero tocarlo, tío, y decir Popeye. Escupo trago. Sería súper chulo. Bueno, va, la pizza de l'Isaac. Nyam! Una Fanta, perquè jo normalment bec ron cola, però avui com que comparteixo l'Isaac i l'Isaac no li agrada. Tenemos sombrero. Hola! Mireu, és supergran. Estava jo per gravar amb la càmera a mig del bazar i de cop i volta s'ha començat en plana de tios buenorros buscant disfressa. Hola. Este polo, Hola. súper de marinerita. Súper de marinerita. Ahora ve, problemita, las letras. Pero a mí me gusta que sea de Tommy, en plan, puede apetecer. ¡Astribor, astribor! Noies! A ver, la Momento cultural, vale? Sabíeu que els primers tatuatges que es van fer a Occident se'ls feien els mariners i es tatuaven una Verge Maria a l'esquena, perquè així els seus jefes no els hi podien picar con el látigo, perquè estaven picant a la Verge Maria. Ahora, qué chulo, no sabía. Y me compraba una cosa más en el humano. Ay, pues esto puede pegar también, ¿no? De repente. Es que pueden pegar tantas cosas. Por debajo. Vaig a provar-me la disfressa i me dieu què tal, vale? La Marinerita Fútbol Club. Me falta la pipa. Y esta es la Betty Oops. Hola. ¡Ah! Total, eh? Iguales. Mamen. Ahora que ya estamos montades, it's time to... But drink with moderation always, ¿vale? It's perfect. Sento que sóc un dibuix animat. Amb l'Isaac tenim un trauma, i és que fa uns anys fuimos a la festa de Halloween de Biau i nosaltres anàvem totes super disfressades. Molt disfressat. De què anàvem? De Cupido. Ah, és veritat. I de cop i volta arribem a la cua i no hi havia ningú disfressat. Bueno, l'altre dia vam estar parlant amb la Dorca. Aquella suposada fiesta de la primavera. Per portar una festa de la primavera hi havia dress code, com era colores pastel o algo así, ¿no? Amore, ens ho van patillar. En plan, no había dress code, no había nada. Ah, nos lo inventamos. Nos lo inventamos completamente. El cartel era muy colorido. Y alguien dijo... Tenemos que ir de colores. Tenemos que ir de colores. Arribem a la festa totes con nuestro outfit de primavera. No, o sigui, no havia ni un color neutre. En plan, taronja amb rosa, verd amb groc... Parecíamos la Witch. Literal. I de cop, tothom de negre. Pues eso. I nosaltres així. Sempre som les pringades. Sí. I avui no sabem què nos depararà. I la meva àvia me diu: molt guapo, que t'ho passis molt bé i molta cura. Somos cultas, vale, somos cultas. No somos las de que han abierto el Pinterest y se la han buscado. Porque hay referència. Cada una se la ha imaginado. Jo he de dir que no m'he comprat absolutament res per la disfressa. O sigui, tot el que tenia per casa. Clar, jo no és el cas, però bueno, no passa res. Me he comprado hasta la pipa. Porque al final es que yo voy así, tío. Claro, Sí. solo sin el make-up. Solo sin el make-up y Y bueno. el pelo movido. Tía, me encanta que sigue de mentira. Porque Sí. yo lo veo y digo, está mojado. No. Y lo tocas y es duro. Pero es como muy duro, en plan, rollo, aquí este de aquí me aprieta, en plan, como que me hace punch. Aquí la pongo. I a veure, el rulo també està. I ens anem cap a casa de l'amic de l'Isaac. Ara bé, mirem pel carrer, ningú disfressat. Hem pensat, ens hem equivocat de dia i ara avui és dijous. Hem tingut un univers paral·lel dins el nostre pis en el qual era divendres i pensàvem que era Halloween. Sí. Perquè és que tothom surt, però tothom va vestit en plan camisa i tejanos negros. També t'he dit, vivim en una zona... Tu sí, 100%. Vivim en una zona bastant avorrida. La gent que surt de festa per les discoteques que tenim al prop de casa és gent que va estade. Per tant, entenc que no es disfressin. I com a molt, su disfraz màximo sea unas alas de diabla. Y sangre. Es verdad. Y de... Como la marineta va así. És que nuestra marineta és la mejor. Per cert, shout out tu, totes les perfectes que s'han disfressat avui de cosa divertida. Perquè és que a mi em fa una ràbia el de que la gent vagi... O sigui, si et disfressa't d'algo i corre tu, en plan, no vagis de puta fe avorrida. Que potser de cop i volta totes les petites pusses han decidit que anirien de diables, Es que literal. O de ángel negro, o de conejita diabòlica. No passa res, que ho acceptem, però... Sí, entenem com que us agradi un noi o una noia d'aquella festa. Clar. No pasa res, en plan, todas hemos estado ahí. Però madurar també és entender que per una nit a l'any que tens per estar divertida, Clar. s'ha d'aprofitar. 100%. I que és millor tenir personalitat i ser la rara i ir vestida de ganchito i ser la ganchito que no ser una de las conejitas más. Jo m'enamoraria abans de un ganchito que d'un policia. Es que imagínate ir de cangrejo. Hot. Más hot que ir de preso. No diré al que vull fer-li el ganchito o al cangrejo. Mama, No veas este vídeo. dote. Ah, la Noemí Galera, mamá de té. Nos van a asustar hoy. Per la castanyada. Tía, picamos un timbre, ¿eh? ¡Escupo trago!
Bueno, no he gravat res del party, però perquè he pensat, no vull que vegin això les petites pusses. Però perquè estàvem de party. Del super party. Hem vist a la Maia i a la puta Jedet, A la puta Jedet. quan estàvem fent la prèvia. No. La Jedet m'ha dit, amor, me encanta tu look. És que anàvem de la prèvia a la festa i de cop i volta ens hem trobat a la Maia i a la Jedet i mis cojones. I llavors un de nosaltres era superfan i quan s'han posat a parlar li ha dit me encanta tu look. Amore. Mireu quina Polaroid més xula. Amore, som tan vintage, en plan, marido y mujer. Literal, som Asterix i Obélix. Petita pussa. Ui. M'he dutxat perquè no era persona. M'estic plantejant-me fer un ibuprofeno. Mireu, he trobat aquestes fotos superxules d'ahir. Ahir hi havia al mig de la discoteca. Veus el que dèiem de què prefereixes ser, la conejita avorrida o la tia divertida? Pues ahir hi havia uns xuquis supergraciosos i un xaval que era una mica raro, que anava vestit de faro. Mira que divertit, li vaig fer una foto. I jo estic a punt de vomitar. No puc més amb la meva puta vida. No torno a veure mai més de la vida. Feia molt que no sortia de festa i ara entenc per què. Avui espero no fer res. Avui espero... O sigui, lo màxim que espero del dia d'avui és morir-me. ¿Qué te ríes, Isaac? ¿Qué te ríes? Feliz Juau, feliz Juau en grupo. Soy Vanessa Rock. Bon dia, petites pusses. Today is Monday in the month. Estic molt activa, no? Perquè sigui un dilluns al matí a les 9:30. Fuck! Esta la barra viene directo a mi. Són les 9:30. Entro mitja hora. Bueno, doncs no podré entrar en mitja hora. Havia de recollir una rentadora, havia de rentar els plats, havia de fer-ne una altra. La vida, no? Ahir me vaig acabar la sèrie de la Jamela, la Carlota Marañón, l'Helena Gortari i la Aitana Soriano. Estic tan content d'haver descobert a l'Helena Gortari. O sigui, no sabia qui era, ¿vale? I m'ha fet tanta gràcia. És molt divertida aquesta nana. Bueno, i l'últim bloc que és un puto delirio. I els últims 30 minuts de la sèrie són un complet delirio. De lo de m'encanta, i quan es pugen al puto Uber i és un tio completament random. Bueno, això m'ha fet una gràcia. Soc tan guarra. Els dijous sempre arribo i com que jo em faig tàper el deixo tancat a la meva carmanyola i no el netejo. Soc una puta cerda i el dilluns al matí l'he de netejar quan ha passat tot el puto fin de tots. Tiqui. La Olivia avui se queda. Por mi madre que se queda. Prova d'alerta, hòstia, quin susto. Tio, estava escoltant jo a Cureiri, versió Javier Crespo i Olivia. Tinc un problema amb Operació Triunfo, vale? Això és un problema que... És un tema que ja parlarem. Doncs de cop i volta comença a sonar... Pip, pip. No sé si ho heu sentit, perquè no he tingut temps d'engegar la càmera, però... Protecció civil màxima. Mira. Quina por! Pensava dir que era un terremoto. Posa que és una prova. Jo pensava que em podria quedar a casa avui. Hola, Gabriel Jamela. Anem a l'estudi. Ens estem anant cap a l'estudi. Aquest és el tour que fem sempre que acabem. De la redacció nostra a l'estudi, que està exactament a la mateixa planta, i de fet, si tiréssim a terra la paret del costat, hi seríem. Però com que no podem, hem de fer moltes escales. Perquè et surti cul. Sí. Aviam. No tinc. El cul me'l vaig deixar un dia i no l'he tornat a trobar mai més. Ahir em vaig veure una Coca-Cola Zero i feia molt de temps que no m'havia una Coca-Cola Zero. Estic molt content. Veuràs avui la gala d'Operació Triunfo? Sí, volia veure l'acompanyar amb les meves amigues i no em fan cas. Cabrons, perquè jo sé que aquesta nominació ha sigut màrqueting. Ho estan aconseguint. Jo m'estic deixant la pell veient contingut d'Operació Triunfo. L'he ensenyat abans els meus guardats a Twitter a la Jana i ha dit, perquè tot és útil. Tinc un problema. Ahir a la nit vaig pujar una cajita de preguntes a la meva Instastory per dir en plan, preguntes tal... Jo vaig contestar. Pot ser que siguis l'única persona que ha respost. No és broma, mai havia tingut tan poc alcance, tia. 8 persones m'han posat coses. 8 persones és més de les que contestarien a Mariona Córdoba. Però això mai havia passat al Verso de l'SL. No m'agrada aquesta llum, no t'afavoreix. Què els hi ha passat a les meves petites pusses? Per què han decidit ser tan desertores? Fes una crida i digue'ls que no et poden fallar d'aquesta manera. No els falleu així, perquè clar, jo penso que tinc un petit exèrcit. No, el meu no és un exèrcit, el meu és un club de lectura. Tinc un petit club de lectura, petites pusses, futbol club, i de cop i volta ningú me respon el que necessito. Ja estem a punt d'arribar. L'estudi. Sam, saluda. Digues Hola, petites pusses de l'Oc, com esteu? Soc la persona gran d'aquest programa. No, home, no. No, sí, realment sí. Ah, sí? És el més gran del programa. Sí. No es pot dir, s'haurà de posar un pip. Vale. En tinc
Vinga, va, ara l'estudi. I això com es... Això és la peixera. Això, peixera, no em sortia la... Bueno, això és lo dels botons. Aquí pues, fan wiki i és perfecte. Si toca la Jana potser cau l'antena. Wiki, Sabeu que als anys 90 es feia molt wiki en aquesta casa. Sí, diuen que sí. Wiki. I ara arribem La gent lligava molt i a nosaltres ens ha tocat una molt mala època. Joder, macho, tio. Però perquè la gent tenia la mateixa edat. Aquest és en Roger, qui fa la realització del programa. Qui fa funcionar... sense alarma. Ah, sí, expliqueu això, explica això. Que dorm sense alarma. Sí, dormo sense alarma. En Roger no es posa alarma i màgicament a les 7 del matí fa plong. No, avui a les 7:20. Jo cada dia li pregunto, avui quina hora t'has llevat? Pues llavors potser estàs configurat. Avui a les 7:20. Diu que si ell es proposa llevar-se a les 6 pot i si es proposa a les 8 també. Això és una cosa que a mi em fascina perquè crec que és molt primitiu. Però comencem el programa, adeu. Envieu missatges al 667 07 61 16. Whatsapps. Fantàsticament he acabat el programa d'avui. Me'n vaig cap a Gràcia. Per qui no ho sàpiga i sigui nova, jo, durant una època de la meva vida, vaig decidir que volia ser actriu, cosa que, òbviament, no està succeint ni succeirà, espero mai. Com a màxim faria algun dia, si sóc una superestrella, faria un cameo divertit, a de cop i volta, Élite. Però bueno, això. Durant una època vaig estar estudiant a la Nancy Tuñó. Anava a les tardes de dilluns i dimarts. Clar, dilluns i dimarts, tarda, tal. Era un horari on poca gent jove hi havia, és a dir, tothom tenia com de 27 cap amunt. Més o menys que jo cap problema, la veritat, En plan, me queien superbé i eren fantàstiques i eren superdivertides. Però amb la gent amb què me vaig portar més, era la gent més jove que tenia com... Clar, en aquella època la Cindy tenia la meva edat i en Pablo crec que també. Sí, tenien 21 i jo tenia 18 acabats de fer. Encara seguim parlant i tant, no ens veiem, òbviament, gens. Però bueno, seguim xerrant, ens seguim contestant Instastories tal, i avui han dit de quedar i de fer un cafè ara i jo estic anant cap allà i me fa molta il·lusió la veritat perquè fa molt, però molt que no els veig. Jo crec que l'últim cop que els vaig veure va ser com a mínim fa 2 anys. De la Nancy Tuñó ens ho vam passar molt bé, però sí que és veritat que cap dels 3 va continuar. Eren bastant les irresponsables perquè no fotíem ni a l'ou. Us presento els personatges que us he estat introduint durant un minut. En Pablo i la Cindy! Expliqueu què tal. Presenteu-vos una mica, a veure. Em dic Cindy I què? I ets perfecta? i mireu quines botes més Hola, perfectes molt bé. m'acabo de comprar. Ah, són d'avui, de noves. Bueno, són de fa 2 dies. Doncs em dic Pablo i avui he anat a l'Uniclo a comprar-me 2 camises perquè tinc aquesta setmana la festa d'empresa. Oh! Hola, que xula! Després d'uns quants vinitos i uns cigarros, en Pablo té una anunciació que donar-vos sobre les camises que s'ha comprat. La festa de l'empresa s'ha cancel·lat. En aquest blog només s'estan dient barbaritats i jo tindré una feinada en censurar tot el que s'ha dit que té la marinera. Espera. La mare que em va matricular... Us haig d'explicar un secret. A veure... L'Albert i jo estem enamorats. Estem liats. No, a mi m'agrada, però a ell no li agrada. Perquè li sóc agraden gay, els Cindy. homes. Hashtag homofòbia. No és homofòbia. No, homofòbia Heterofòbia. jo. I a l'Albert li agrada molt, està molt enamorat del... y yo también hablé con él, Joder. Y yo no hablé con porque también es gay. Todos los hombres son gays. No entiendo. Sí, son o malos o gays. Vale, pero hombres heteros. Estoy soltera, soy monísima. És veritat. Espera, anem a fer un... I visca Catalunya. Noies, he tornat a casa, vaig una miqueta... He fet fajitas de sorpresa amb el Marc Andreu per l'Isaac i l'altre Isaac, perquè avui direm OT todas juntas! He decidit muntar una OT party improvisada perquè el Marc Andreu m'ha dit tu recordes que havíem dit aquesta setmana veure'ns a OT a casa teva? I jo, sí. I per tant, se prende el fuego. I hem anat a comprar, estem fent les fajitas que cap de les dos en sap fer i ens ho estem mig inventant. Que jo sí que les sé fer. Els tinc fora perquè vull que sigui una sorpresa, tot i que, òbviament, ja saben el que és. Són els Isaacs. Isaac i l'altre... Bueno, l'altre Isaac és el meu ex, que totes vau veure el vídeo. El meu vídeo més viral és l'anar a una boda amb el meu ex. Estem intentant obrir la puta ampolla de vi i no poder, perquè tinc un obridor estrany. Sobretot et tacaràs sota vi, Ara! Ah, no, està sortint. Sí, està sortint. Ara! Ai, perdó. No, m'he tacat. Mireu l'Isaac, el meu ex. Hola. Som 4 gais a casa, quina por. Ets l'ex de l'Alberto. Sí. Què tal va ser? Nervis. Que va estar bé, no? Parla tu, jo no vull... Vale, és com The Office, vale. Tu has de parlar com d'allò mentre ell va cuinant, crec que és molt bon pla. Quant temps va ser? Sí, no me'n recordo ja, jo no me'n recordo. Va ser... Tan poc et va impactar, no? Uns mesos. 4. 4 mesos. Bueno, 4 i mig. Vale, uns mesos. I ara sou amics? Sí. Ha costat, però va costar.
Que no, però jo no vull parlar d'això. Però crec que les petites pusses els interessa molt, això. Oi, ja van fer tot un puto vídeo en un casament. Ah, sí? Però no hi havia preguntes i respostes. Ah, exacte. Què és el que més enyores d'estar amb l'Alberto? Que què? Com? Com us vau conèixer? Ens vam conèixer per Tinder, crec jo. Sí, vam fer maig al Tinder i llavors fèiem amb... Que jo tinc a vegades flashbacks, vaig pel carrer de cop i volta. Va haver un missatge nostre al cap i faig... I dic, que vergüenza! Ens vam conèixer a un Tindercat a la Mirona, a Girona. Hòstia. I vam fer un trilio. Sí. Amb qui? No, això no ho poso. Però aquí poso un pedazo de pit. I allà et vas enamorar. Sí. I deu seguir parlant per Instagram. No, explica-ho bé. Perquè de cop i volta vam començar a parlar i hi havia moltes coincidències. I a més, de cop i volta em diu, m'estic amb una de Barna, tal, no sé què, dic, a on? Me diu, carrer tal. I li dic, sí, és veritat. LOL, és literalment a 2 minuts de casa meva. És que... Es lia bé l'Alberto? Sí que es lia bé. Feu un comentari, si voleu que tornem, heu de posar un emoticono d'una entrada d'aquestes roses, saps? Si voleu que no tornem, heu de posar l'emoticono del que juga a golf. Decidiu. Vota per tu favorita, com l'Olivia. I si voleu Andreu favorito de la setmana, heu de posar una alita de pollo. Va. Ets l'única persona que no sap què sopem, ¿vale? Sí ho sé. Has de fer un guessing. Que sí que sé lo que es. El vino. ¿Por qué lo sabes? Porque huele a fajita toda la casa. ¡No es fajita! ¿Qué es? Fajorda. Es que literal, en plan, es que... Quería que me diera show. No me doy show, era una ridícula. Estic maltractada per totes bandes, tio. Va, Isaac, ¿qué crees que es? Carrot cake. ¡Hala! ¡Felicidades! ¡Carrot cake! ¡Qué bé! ¡Es pajitas! ¿Qué dices? Pajitas. ¡Son pajas! ¡Sí! Él me dice que quiere divert... Aquest paper perquè no queda paper de cuina. Esto es porque canta la de Superestrella. Sí. Clar, està siendo a l'esdeveniment d'Espanya. I tia, gravada queda tan bé. La Vicky Gómez va penjar una història amb la cançó i vaig pensar, mi puto todo, serà això. Ella és una popestaria nascut per ser la pròxima Aitana i punt. Visca la Olivia. Que la concursante que debe seguir en la academia de OT sea... Laura. ¡Olivia! ¡Toma! Es que es la puta millor, tío. Es York. El pajarito que canta es York. Sort que s'ha quedat l'Olivia, mi puto todo. Sí. Que duele la culpa.